Ja has sentit, Sargatal, quines són les reivindicacions, quines són les queixes, quin és el sentiment d'emprenyamenta generalitzada per tot això que es promet i no es compleix, no? Sí, és una llàstima, perquè són persones, aquests agricultors, ramaders, pescadors, que estan sobre el terreny i són els que realment ajuden a mantenir el paisatge, uns més que els altres, evidentment. Sempre també hi ha coses que es poden fer millor a nivell de productes químics que es llencen als camps, però fan una gran labor i crec que els hem de recolzar moltíssim. I tot això mentre, en paral·lel, estem lamentant la Catalunya despoblada, no? Exactament. O l'Espanya vaciada. Exactament, ja està enganxada una amb l'altra, la Catalunya buida i l'Espanya vaciada, que és un tema molt important que s'ha de resoldre també. Aragó, València, Catalunya, zona del Maestrat Ports. Què passa allà? Bé, estan fent un projecte interessantíssim que tenim, crec, en línia des de Tortosa, el bon amic Ignacio Jiménez, que ja vam parlar en aquest programa d'un llibre fantàstic que ha fet, que es diu Producción de Naturaleza. L'Ignacio Jiménez va estar molt temps treballant per la Fundació Douglas Tompkins a Argentina. Douglas Tompkins, recordo que és el que va crear North Face i d'altres marques, s'ho va vendre tot i es va dedicar a comprar milions d'hectàrees a Argentina i Xile per conservació. L'Ignacio va estar treballant molt temps amb ell, sobretot als esteros d'Iberà i en d'altres grans finques de milers d'hectàrees comprades per en Douglas Tompkins a Sud-amèrica. Va ser una gran notícia ja fa un any que l'Ignacio va tornar i té un projecte magnífic, que és aquest que en diu ell dels 3 regnes, que serien agafar aquesta part, diguem-ne, del sud, molt oblidada, que és la part dels ports, una part, per tant, de Catalunya, una part d'Aragó, que seria Terol, i una part del Regne de València, que seria Castelló. Forma una zona magnífica, que són els ports, que són des dels de Beseit fins als d'Arnes i tots aquests altres, i també el de Tortosa, evidentment, i que allarga cap al Maestrat i s'enfonsa en aquesta, des de la Catalunya buida cap a l'Espanya vaciada, i és un projecte preciós que, tinguent molt en compte els pagesos que estan allà, vol reforçar el valor del paisatge, el valor de la natura, perquè amb aquesta producció de natura poder posar en valor aquestes zones i que tothom en surti beneficiat. Ignacio, com estàs? Bon dia. Hola, buenos días. Gràcies per acompanyar-nos. Biòleg per la Universitat de València, Ignacio Jiménez. Aquesta producció de natura, que aquest és el nom que li dones, implica una nova manera de concebre l'ús del territori, ¿no? Sí, es lo que hablamos entonces de aprovechar oportunidades actuales y usar la naturaleza en nuestro favor, particularmente en estas áreas que se están despoblando. Y usar lo que tenemos, que es mucho a nivel de naturaleza y que creo que no lo apreciamos demasiado, combinarlo con la cultura alucinante y los pueblos bellísimos de la región i hacer un paquete potente que genere oportunitats, fonamentalment. I això com s'hauria de fer? Perquè el que estàvem escoltant ara és que l'administració, les administracions, s'omplen la boca de dir que els ajuden, sobretot en moments difícils com aquests, no només per la batalla de preus, no només per als efectes de les tempestes, dels incendis, de les riuades, però després tot això queda en paraules. Per tant, si no els arriben aquests ajuts, quines qüestions complementàries es podrien fer per compensar-ho, Ignacio? Es buena pregunta. Yo como he vuelto después de muchos años de vivir en América Latina, estoy un poco en shock con el nivel de frustración que existe en la sociedad con los gobiernos, ¿no? La verdad es que no esperaba algo así. Y al mismo tiempo veo que tienen muchísimos problemas los gobiernos para hacer cosas concretas, por controles administrativos, por burocracia, incluso queriendo. Y creo que este proyecto fundamentalmente lo que se escapa es de pedir más subvenciones y de demandar a los gobiernos que hagan cosas y crear un entusiasmo de abajo arriba en una región gigantesca, que es preciosa, y a partir de ahí traer recursos. Pero sobre todo salir de la política de llorar y de demandar, y más bien de entusiasmar. Tu parteixes de la base que, com deia aquell, yo salgo de casa llorado. ¿No? Sí, porque ya hay tantas reuniones en las que yo ya he estado y la gente está tan frustrada que primero hay como una sesión de terapia donde la gente dice todas sus cuitas, y luego hay que salir a mirar para adelante y decir, bueno, pero con lo que tenemos, que es imperfecto y disfuncional, y eso queda claro, ya ha quedado claro con las conversaciones anteriores, ¿cómo logramos que este sistema disfuncional saque lo mejor posible de lo que tenemos? Sabiendo que hay muchísimos recursos humanos, hay recursos económicos, pero están fragmentados. Esa es mi visión casi latinoamericana, volviendo a lo que es un país rico, por otro lado. Sargatal.
Em sembla fantàstic, no? Escoltant l'Ignacio, és fantàstic que aporti, per això dic que va ser una gran notícia que tornés, perquè aporta aquest entusiasme, aquestes ganes. És una persona molt inquieta, que no està mai quiet, i que té moltes idees i entusiasme, i amb ell sempre fem molta broma amb aquella teoria de la seducció ambiental, que hem d'anar seduint perquè la gent doncs s'engresqui encara més, i engrescats tots, jo crec que un cop plorats, com deies tu, Josep, sortits plorats de casa, doncs evidentment no ens abatem i tinguem entusiasme, i com deia l'Ignacio, en aquesta zona que és fantàstica, que és fenomenal, que és preciosa, aprofitem els recursos que tenim. És una zona desconegudíssima. Hi ha gent que viatja a fora a buscar paisatges en llocs llunyans, quan a casa nostra tenim unes àrees que realment, quan les coneixes, són absolutament espaterrants, i crec que s'han de descobrir, i aquest projecte de l'Ignacio crec que és un projecte fantàstic. Aquest projecte, però, Ignacio, en què canviaria les coses tal com estan ara? Aquests 3 regnes units, Aragó, València, Catalunya, en definitiva, l'antic regne d'Aragó, a la zona entre el Maestrat i els ports, Terol, Castelló, part de Tarragona, interior del Delta. En què canviaria, a partir d'aquest projecte, el paisatge tal com l'entenem ara, i quin profit se'n podria treure que no se n'està traient profit? Yo creo que el objetivo de esto es valorizar lo que tenemos y venderlo mucho mejor internamente e internacionalmente. Y también lo que yo veo al volver a mi país es un montón de micromarcas compitiendo entre ellas, comarcas, municipios, y esta cosa tan fuerte de las comunidades autónomas donde nadie puede hablar fuera de su frontera, lo que impide vender algo muy grande que trasciende esas unidades administrativas, porque todos son cajitas administrativas. Entonces, fundamentalmente es valorizar un lugar que, si combinamos el paisaje que tiene, la fauna que tiene y los pueblos que tiene, puede competir en Champions con el resto del mundo. Y nadie lo está diciendo de esa manera. A partir de ese momento es mucho más fácil generar recursos a partir del entusiasmo y no tanto únicamente del llanto. Tu ho estàs dient, però et fan cas? Sí, llevamos como un año trabajando en el territorio. Sí, però et fan cas de paraula, sí. Però els fets, sí. Tornem altra vegada a la queixa dels pagesos, ¿no? Les paraules surten gratis, les paraules, en aquest moment. Es que creo que la clave, y como yo no vengo de una situación de emergencia, que ha pasado un desastre, y más bien es como si estuviéramos con el yin y el yang en el día de hoy, después de escuchar todo lo anterior. Esto es salir de una situación de desastre, valorizar lo mucho que hay en la zona, y a partir de ese momento no estamos esperando que lluevan un montón de ayudas ni nada de eso, es recursos que ja estan, però que estan fraccionados, que empiecen a ir todos en la misma direcció. Posa un exemple. Què faries tu ara? Vull dir, ara en aquest moment, que poguessis fer en aquest instant, que depengués de tu, ara. Fundamentalmente, dos cosas. Comunicar muy bien la región, eso es muy sencillo y lo podemos hacer, de hecho, nosotros como fundación, o sea, no es nada complicado. Son técnicas de comunicación básicas y que la gente reconozca este lugar, y lo estamos haciendo en este momento contigo. Y la otra, fundamentalmente, reconocer que los paisajes naturales conectados con la cultura valen mucho, y eso fundamentalmente implica fortalecer las áreas protegidas, por ejemplo. Las áreas protegidas que hay, el Parque Natural de Sports, que es el mejor parque natural de la región, darle más contenido, darle más calidad, y que la sociedad lo vea como un recurso y no como un coste. Y eso implica que el gobierno se mueva en ese sentido, pero sobre todo también que los alcaldes de alrededor lo reconozcan y que la sociedad se organice para sacarle más jugo a eso. Veig que el que estàs lamentant, Ignacio, és que has trobat, després de retornar de l'Amèrica Llatina, una societat una mica resignada, ¿no? Más que resignada, la veo muy cabreada y con mucha energía gastada en quejarse. Claro, yo vengo de países absolutamente más disfuncionales. O sea, claro, entonces lo que yo me sorprendo es que la gente no hace más que lamentarse de todo lo que le falta acá, cuando yo veo todo lo que tenemos. Recordemos que estamos en Europa Occidental, o sea, dentro del contexto mundial. Entonces, claro, está y hay una espera continua de que el gobierno lo haga todo. O sigui, eso es lo que me sorprende. Tu reclames més iniciativa personal y colectiva que no pas administrativa. Exactamente. O sea, reconocer que la situación es difícil, que el sistema es imperfecto y que desde emprendedores, los alcaldes tienen muchísima influencia en cualquier región. Si todos esos nos organizamos, es mucho más fácil que ese aparato, ese elefante burocrático de los gobiernos se mueva en esa dirección, porque están teniendo demandas de tantos lugares
que cuando hay una demanda bien planteada es más fácil que vayan en esa dirección. Josep, et deixes dir una cosa? Digues el que vulguis i acabem. No, és un tossut. O sigui, en l'Ignacio és fantàstic, però és molt tossut, a més. I aconseguir coses com ell i d'altres, i tot l'equip de la Fundació Tompkins va aconseguir Argentina, amb lo complicat que és Argentina, O sigui, vaig estar amb ell fa 2 anys que el vaig anar a visitar a Esteros d'Iberà, una zona d'aiguamoll de 700.000 hectàrees que en van comprar 140.000. Doncs vaig estar en un lloc que era impressionant. Al mig del no-res van crear a Socorro un hostal, uns restaurants, un resort espectacularment bonic. I al costat hi havia un poble de 1.000 habitants, Colonia Pellegrini, que malvivien de les vaques, van deixar les vaques, van començar a produir natura, i ara és un poble pròsper, i tota la gent ha tirat endavant amb ganes, i és una zona que no hi anava ningú, arribant milers de visitants, per tant, ho han posat en valor. Per tant, tenim l'esperança que si l'Ignacio va contribuir a fer això a l'Argentina, ara aquí ho farà com res. Esperamos, Ignacio. Segur que ho farà, i ho farà en aquesta zona del Maestrat i dels ports amb la que està treballant. Ignacio, el nostre suport més absolut, i qualsevol cosa que vulguis explicar, saps que tens aquest micròfon obert. Nada, muchas gracias, y sobre todo yo creo que lo único que quiero que nos quedemos es con que tenemos que estar orgullosos y conscientes de esa región increíble compartida por 3 comunidades autónomas, 3 antiguos reinos, como decía Jordi, i que hay que disfrutarla i valoritzar-la. Estem parlant de la zona del Maestrat i dels ports. Aragó, València i Catalunya hi coincideixen. Si ens deixéssim de límits administratius, si ens deixéssim també de límits autonòmics, si ens deixéssim de límits municipals i penséssim que tota aquesta zona mereix no tan sols el nostre suport, sinó la gran potenciació en tant que gran motor a partir de la natura, del medi ambient, també econòmic, segurament aconseguiríem tots plegats plorar una mica menys i riure una mica més. Moltes gràcies, Ignacio. Gràcies, Sargatal. Fins la setmana entrant. Bon dia.